Romans 11. Finals del capítol 11, versets 33 a 36. Oh, profunditat de la riquesa i de la saviesa i del coneixement de Déu! Com són d'inescrutables els seus judicis i d'inexplorables els seus camins? Perquè qui ha conegut la ment del Senyor? O qui ha estat el seu conseller? O qui li ha donat primer a ell perquè li sigui recompensat? Perquè d'ell, i per mitjà d'ell, i per a ell són totes les coses, a ell la glòria pels segles. Amén. Aquesta és la paraula del Senyor. Hi ha un moment de la vida que sembla com si ens despertéssim d'un somni. Hem deixat de ser joves. Bé, es veia que no ho podíem ser eternament. I què era ser joves? Una tempesta tenebrosa travessada de llàmpacs de glòria, d'incerta glòria, un dia d'abril. Joan Sales, a la introducció de la primera edició d'Incerta Glòria, posa paraules a una cosa que molts sentim sense saber-la dir, no? La vida és sovint fosca, confusa, plena de decisions difícils i de tant en tant hi ha llàmpacs de glòria, moments en què sembla que tot encaixa, que hi ha bellesa, que les coses tenen pes, com si per un instant la realitat fos més plena del que podíem imaginar. Sales acaba la introducció afirmant: som pecadors amb una gran set de glòria, i és que la glòria és el nostre fi. Qui es conforma amb una vida banal, una vida de cada dia? Tots nosaltres intuïm que hem estat fets, creats per alguna cosa més, perquè la vida tingui pes, consistència i bellesa. Potser ja no fem servir tant la paraula glòria, no? Això és d'una altra època, que quan parlàvem de glòria, ara parlem de benestar, no? De realitzar-nos, de tenir cura d'un mateix, no? Salut emocional. Jo prefereixo la paraula glòria, sincerament, però no són coses dolentes. De fet, moltes vegades són coses necessàries, però al capdavall busquem el mateix, una vida amb sentit, amb valor i amb glòria. Sovint posant-nos-hi a nosaltres mateixos al centre de tot això. El gran protagonista de la història en soc jo. També ho veiem entre els cristians. La periodista tenia una conversa amb algunes persones, una conversa bastant pública, una periodista que deia, mentre que comentaven la conversió d'alguns famosos que havien trobat set de Déu, deia: jo el sento dient bàsicament jo. Es posen a ells mateixos al centre. Fan una mena de transacció amb Déu. Si tu m'ajudes, jo faré. O tenia algun buit i llavors he recorregut cap a la fe per omplir aquest buit. Mentre que a mi a casa em van ensenyar que la fe anava de Déu. I els altres, sense ser durs o injustos amb ningú, ella tenia raó en alguns punts, crec. Que fins i tot a l'Església tractem com si Déu fos el nostre terapeuta. Que Déu m'ha d'arreglar la vida. Que Déu que m'ha d'omplir el buit. El testimoni queda així: ara sóc millor persona i tinc pau interior. Quan Déu queda reduït al meu terapeuta, el que vetlla pel meu benestar, el testimoni és així, i és veritat que Déu consola, Déu dona pau, Déu transforma, però no com a fi últim. No en aquest ordre, com si Déu existís per ajudar a gestionar l'ansietat, i Déu fa totes aquestes coses. Però si ens quedem aquí, hem perdut alguna cosa immensa, que hem perdut el centre, la glòria de Déu, i així també no és la primera vegada que això se sent a l'Església. La Reforma, en el seu millor moment, va ser un gran no a posar l'home i la seva seguretat al centre, i un gran sí a tornar a Déu al lloc que li correspon. Aquestes setmanes heu escoltat aquestes soles de la Reforma, no? Sola Escriptura. No la meva experiència, sinó la veu de Déu. Déu parla, i la seva veu té última autoritat. Sola gratia no és el meu esforç, sinó la seva gràcia sobreabundant.
sola fide, no el meu mèrit ni les meves obres, sinó les mans buides que reben el seu favor. Solos Christus. La fe no va de jo i Jesús, sinó Jesús només. I per tant, si així és, si tot ve per la paraula de Déu, la seva gràcia, el seu cor, rebuda només per la fe en Crist, hi ha una conclusió inevitable. Que tota la glòria va en una sola direcció. Soli Deo glòria. Només a Déu la glòria. Mira, el que farem avui és seguir una mica el text amb 3 desitjos. Primer, que ens quedem astorats davant de la riquesa, de la profunditat de la riquesa de Déu i de la seva saviesa. Que el text ens porti a la humilitat i alhora a l'agraïment d'un Déu que a qui li devem tot ens dona Jesús i que això desemboca en l'adoració. Astorament, agraïment i adoració. Sí? Heu recordar? O profunditat de la riquesa i de la saviesa del coneixement de Déu. Fixeu-vos que Pau aquí fa servir una d'aquestes paraules més importants de la Bíblia, que és o. O. Sí, ja sabreu que serà una de les paraules més importants. És el crit d'algú que ha estat contemplant l'Evangeli. Se li escapa l'admiració, astorament, l'Evangeli l'ha deixat bocabadat. Aquí trobem una primera correcció per nosaltres. En la nostra època només hi ha la paraula o, no? Qui de vosaltres està pensant, tant de bo el sermó d'avui sigui molt pràctic, que demà sapiguem millor com viure la vida cristiana, que m'ajudi en la feina que faig jo. Què farem amb aquest text? Pau no fa res amb el text, fa o. Fa o. Què ha fet Déu? Qui és ell? La primera resposta davant del text no és com ho apliquem, sinó contemplar Déu. Adora'l. Que ens quedem meravellats davant de qui és Déu. Estigues captivat amb la seva glòria. Mira què vol dir tot això. Seguim el text perquè Pau desglossa la glòria de Déu en la seva riquesa, en la seva saviesa. Què diu? La profunditat de la riquesa i de la saviesa i del coneixement de Déu. Ja en el moment de confessió vam veure la pobresa moral de l'ésser humà. Com està escrit, no hi ha ningú just, ni un, vam llegir. En canviar la glòria de Déu per la nostra pròpia, ens n'hem privat de la seva glòria i nosaltres estem buscant debades. En va? El que ens queda és vana glòria. Ja que tots han pecat i no aconsegueixen la glòria de Déu. Què fa Déu amb gent així? Tanca la porta? Diu, ja l'heu perdut, ja està. No diu, i ho vam llegir, justificats gratuïtament per la seva gràcia per mitjà de la redempció realitzada en Crist Jesús. Riquesa d'un Déu que no t'ajuda una miqueta, sinó que obre els seus tresors, que obre els cambres dels seus tresors sobre gent que no s'ho mereix. Pensa a Romans 5. Però Déu demostra el seu amor per nosaltres en el fet que, sent nosaltres encara pecadors, Crist va morir per nosaltres. És a dir, quan no volies a Déu, quan no el volia jo, quan érem indiferents, quan vivíem com si ell no existís, ell, des de la seva riquesa, decideix estimar, perdonar, adoptar. Tu i jo vivim en un món amb relacions calculades, no? Transaccionals. T'ho dono si m'ho tornes. T'aguanto mentre aportis alguna cosa. Llavors hi veus gent intentant aportar molt perquè tenen por que no se'ls aguanten, si no. Déu no funciona així. La seva gràcia és una riquesa que es desborda sobre la nostra pobresa espiritual. Pau escriu en Efesis 1, ho descriu d'aquesta manera, parlant de Jesús, en qui tenim la redempció per la seva sang, la remissió de les ofenses, d'acord amb la riquesa de la seva gràcia que ell feu abundar per nosaltres. Això no és una miqueta, Això és dir, mira, aquí ho tens tot.
No és el necessari. Abundar vol dir de sobres. John Stott diu sobre aquest text: la idea central és que la salvació és un do que prové de la riquesa de Déu i enriqueix immensament aquells a qui és donada. Qui de vosaltres aquí és ric? Qui és ric aquí, aquest matí? Quan penses en Déu, veus aquesta riquesa? O Déu per tu és sobretot alguna exigència més? Alguna cosa més a fer? Una veu que sempre diu: fes més, sigues més, intenta més. Esforça't. Si llegim Romans 11, verset 33, i el nostre cor no sap de què parla quan diu riquesa, hi ha alguna cosa que no hem entès de l'Evangeli. Pau parla de riquesa i saviesa de coneixement de Déu. No és una saviesa abstracta, no? No sovint parlem així, no? Déu ho sap tot. Però quan Pau parla de la saviesa del coneixement de Déu, no està parlant d'una saviesa abstracta, sinó d'una saviesa concreta que ha dissenyat aquest pla impossible de salvar culpables sense negar la seva justícia. De glorificar el seu nom i alhora rescatar els seus enemics. De fer-ho tot en Crist a la creu. Bueno, això és saviesa. Si tu o jo haguéssim hagut de pensar com s'arregla el món, mai no ens hauríem... Ningú hauria inventat l'Evangeli. Mira la creu, allà Déu mostra que odia el pecat tant com el seu... odia tant que el seu propi fill porta al judici. Al mateix lloc mostra que estima els pecadors fins al punt de donar el seu propi fill. Saviesa divina, el que el món considera bogeria, però saviesa de Déu per salvar. I el coneixement, Déu no improvisa, no? Déu no improvisa. Ell coneix el cor humà, coneix la història i coneix el seu final. Romans 8, perquè els que va conèixer per endavant també els va predestinar per ser conformats a la imatge del seu fill. Ens parem prou per pensar en la grandesa de Déu i del seu pla de salvació per les nostres pròpies vides? O fem sempre el sí, ja ho sé, sí, però què faig demà, no? I ja volem... Mira l'ordre de Pau. Primer, mireu la profunditat de la riquesa de Déu i de la saviesa. Sí, és veritat, a Romans 12 ja veureu alguns imperatius i veureu que Pau comença a aplicar, però d'una manera totalment diferent si has llegit Romans 11 primer. Que comença amb aquest esturament davant del Déu al centre. Estem parlant del Déu etern, el creador del cel i de la terra, que ha mirat un món que l'ha rebutjat, que s'ha alçat contra ell a rebel·lió i ha decidit no esvorar-lo, sinó donar el seu propi fill a la creu. Tens un Déu prou gran? Potser penses tu mateix, no tinc prou consells, no? Perquè molta gent necessita consells. No tinc prou consells. Necessito més consells per com dur la vida. Però potser no tens un Déu prou gran. No l'has vist prou gran. No t'has aturat prou a contemplar-lo per començar d'aquí, juntament amb Pau, en total astorament davant la grandesa de Déu. Perquè si la creu de Crist no ens meravella, és que hem posat alguna altra cosa al centre. Ja us ho dic. I fins que no tornem aquí, fins que no tornem a agenollar-nos davant d'aquest Déu i exclamem, la resta de tota la nostra religió o vida cristiana serà molt superficial. La fe veritable contempla la glòria de Déu en la salvació per mitjà del seu fill. Pau ha vist l'Evangeli i acaba dient, la profunditat. Mira versets 34-35, a mi fa dues preguntes retòriques. Vull dir que ja sabem la resposta a les preguntes, que ningú. Sí? Perquè qui ha conegut la ment del Senyor? O qui ha estat el seu conseller? I la segona pregunta, o qui li ha donat primer a ell perquè li sigui recompensat? La primera pregunta, Pau està citant a Isaías 40. Un poble que li havien promès un rei per sempre,
i ara de cop i volta es troben en exili sota el govern d'un rei enemic. I Déu els reconforta amb paraules. Però com pot entendre aquest poble el que està passant? I Déu respon parlant de la seva persona. No del que ells han de fer ni de cap altra cosa. Déu els recorda qui és. Diu, jo soc el Déu que té les aigües al clot de la meva mà. Jo mesuro les mars. Jo peso les muntanyes a la balança. Davant mi totes les nacions són una gota. I enmig de tot això es pregunta qui ha guiat l'esperit del Senyor o l'ha informat com l'home del seu consell. Amb qui va consultar i qui li va fer entendre i qui li va ensenyar el sender del judici i li va ensenyar el coneixement i li va fer saber el camí de l'enteniment. Traduït vol dir, quan Déu va crear el món no et va demanar la teva opinió. Quan governa la història tampoc. No té un gabinet d'assessors. Clar, i nosaltres no fem això, no? Nosaltres no diem, Déu, seu aquí, et donaré 4 consells. No li diem això. O sí? Què fem quan no confiem en la seva providència? Quan el jutgem per les coses que passen, no diem, Déu, ho fas molt malament, però pensem, això no hauria haver passat. Si Déu fos amor, no ho permetria. Jutgem contínuament el nostre Déu. És una manera de dir, Déu, jo veig millor que tu. El meu pla és molt més savi que el teu. O, per exemple, la pregària. Quan li tractem la pregària més com una mena de briefing, no? Com, mira, Déu, aquí tens els meus plans, beneix-los, sisplau. Perquè a mi m'importa molt això, també... I no diem... Com amb el salmista del Salm 25, ensenya'm els teus camins, ó Senyor, i fes-me conèixer els teus senders. Fes-me caminar la teva veritat i instrueix-me, perquè tu ets el Déu de la meva salvació i en tu espero tot el dia. Aquesta és una pregària, l'altra no. Quan retallem la seva paraula i li diem a Déu, mira Déu, ara t'ajudarem a ser un Déu pel segle XXI. Quan Déu pregunta qui ha sigut el meu conseller, la resposta correcta és ningú. I Pau posa de manifest aquí la nostra arrogància espiritual i l'evidència de la nostra ignorància espiritual. Que el nostre problema és que no en sabem res de res. El que tu saps de veritat de Déu, ho saps perquè t'ho ha revelat. La segona pregunta ve de Job, un home molt just que ha patit brutalment. Vull dir, no hi ha ningú que pateix com en Job i no entén res. I enmig del seu dolor arriba a insinuar que Déu no l'ha tractat bé i qui no entén això? I al final del llibre de Job, quan Déu finalment li parla, li diu, jo prepara't perquè jo et parlaré. De nou, la resposta de Déu davant de Job és explicant qui és Déu. El creador, el sobirà, el que governa coses que Job ni pot imaginar. I diu en el verset 11 de Job 41, qui em pot donar res perquè jo l'hagi de recompensar? Tot el que hi ha sota tots els cels és meu. Jo no dec res a ningú. I això és devastador per la nostra manera natural i per defecte de relacionar-nos amb Déu. Perquè potser sense dir-ho, o potser dient-ho, no sé, o Déu podria estar bastant content que junts hem omplert la seva església avui. He intentat ser bastant fidel. Déu podria haver tingut una mica més de cura de mi. Sovint fem servir un llenguatge, potser al cor, potser en paraules de creditor, no? Com si Déu ens devés alguna cosa. Jo he donat primer. Ningú mai no ha posat Déu en deute. Ningú no ha donat primer i tot el que tens de veritablement bo ho has rebut. Però no, encara un pas més, no és que no li hem donat primer, sinó en molts sentits li hem robat.
El nostre deute és encara més gran, que no li hem donat el que li devem, però encara més l'hem robat, el que era seu. La seva glòria. Hem viscut com si nosaltres fóssim el centre, hem usat els nostres dons com si fossin nostres, hem tret Déu del focus i ens hi hem posat nosaltres. Honestament, el nostre problema no és que Déu ens deu, sinó que nosaltres li devem tot i no podem pagar. Què és el que et surt quan la vida no va com a tu t'agrada? Quan la vida et pressiona, quan la vida et posa un pes a sobre, hi ha un Senyor, no ho entenc, res de tot això, però confio en tu o ressentiment? Quan veus algú més beneït que tu, tens goig o gelosia? Aquestes respostes mostren si en el fons penses que si Déu t'ho deu. Però si ho entenem i acceptem, és una entrada a una nova vida. Perquè si el sermó aturés aquí, seria aplastant. Déu és gran, tu ets petit, no saps res i no portes res. Molt bé, bona teologia. Apa, fins la setmana vinent. Però mateix Déu que diu, no m'has aconsellat, no m'has posat en deute, és el Déu que diu també el que llegim en Joan capítol 1. I és el primer diumenge d'Advent, és un diumenge perfecte per llegir alguns versets de Joan 1. Parlant de la paraula eterna, per ell foren fetes totes les coses i sense ell res no fou fet del que ha estat fet. I el verb esdevingué carn i habità entre nosaltres i vam contemplar la seva glòria, glòria com de l'unigènit del Pare, ple de gràcia i de veritat i de la plenitud d'ell, de la seva riquesa. Tots nosaltres en reberen, gràcia rere gràcia. Déu ningú no l'ha vist mai, el fill unigènit, que és el sí del Pare, ell l'ha fet conèixer. Oh, la profunditat de la riquesa de Déu. Isaías anomena aquest fill el conseller admirable. El conseller meravellós, el Déu a qui preteníem donar consell, ens dona el seu conseller perquè el coneguem de veritat. El Déu a qui no podíem posar en deute paga ell els nostres deutes a la creu i ens tracta com a fills. Que això ens ha de meravellar. Romans 8 ho diu així, ell que no va estalviar el seu propi fill, sinó que el va lliurar per tots nosaltres, com no ens donarà amb ell també totes les coses? És aquest el punt que no li podíem donar res, no el podíem enriquir, no el podíem aconsellar i malgrat això ell s'ha inclinat i ens ha donat en el seu fill Jesucrist. Si hi ha alguna cosa que mata l'orgull i et dona vida d'agraïment és això. Són aquestes notícies. Perquè mentre que tu creus que en el fons Déu t'ha de seguir una mica el teu joc i els teus plans, que mereixes una vida mínimament còmoda, una església a mida i una vida sense massa dolor, no coneixeràs la llibertat de l'agraïment. Sempre estaràs fent comptes amb Déu. La pregunta és qui ha conegut la ment del Senyor? Quin ha estat el seu conseller? Qui li ha donat primer per tal que tingui el dret a demanar recompensa? La nostra resposta hauria de ser, honestament, jo no, Senyor, jo no. No t'he entès, no t'he pogut aconsellar, no t'he donat res que jo tingui el rebut que pugui ensenyar. Justament així, sense consell teu, sense mèrit teu, el teu Pare i Salvador et diu, jo he dissenyat el pla, jo he enviat el meu fill, jo t'he cridat i jo t'he portat fins aquí, tot això per pura gràcia. Llavors, astorament demana a Déu una lliçó d'humilitat i alhora de molt agraïment. I arribem al cim d'aquest verset, no? Perquè d'ell, i per ell, o per mitjà d'ell, i per a ell són totes les coses, a ell la glòria pels segles. Amén. Sona una miqueta com l'última frase que queda bonica al final i llavors, bueno, amb això ja s'acaba. No. És una manera d'expressar una cosmovisió cristiana. Aquí tenim unes ulleres cristianes, no?, per mirar el món. Aquí tenim una cosmovisió bíblica. Déu al principi, Déu al mig i al final.
Déu que diu, jo sóc l'alfa i omega i cada lletra entremig. D'ell. Quan Pau diu d'ell són totes les coses, està dient tot comença en Déu. Totes i cadascuna de les coses. Això inclou la creació, els estels, les planetes, les galàxies, però també la teva vida. El teu cos. La teva història, la teva fe, la teva església. Senzillament parlant, tu no ets l'origen de tu mateix. Tu no ets un projecte d'autocreació, no ets una pàgina en blanc que tu mateix vas escrivint com vols. Tu ets d'ell. El teu origen és en Déu. La teva existència és fruit de la seva voluntat divina. Això va en contra del que molts creuen, no? Que la meva vida és meva, que decideixo de què va i si cal i afegeixo a Déu com un compliment espiritual. No, d'entrada la teva vida no és teva, és seva. Tu ets administradora, no propietari. La teva vida és de Déu, has estat creat per Déu, ets d'ell, i Déu té dret sobre la teva vida. També vol dir que tens molta dignitat, que la teva vida no l'has de defendre tu. Déu ha volgut la teva existència. Després diu, per ell, per mitjà d'ell, són totes les coses. Per tant, Déu és l'origen, també el mitjà, és el seu poder. Tot el que Déu ha fet per salvar, tot el que fa en tu, ho fa per mitjà de Jesús. Justificats per la redempció que hi ha en Crist Jesús. Romans 5, per l'obediència d'un, molts són constituïts justos. No hi ha condemna per als qui són en Crist Jesús. Romans 8. L'Evangeli no és Déu fa la seva part i tu la teva. I molta gent parla així. Tu fes el que pots i Déu fa la resta. No? Qui l'ha dit això últimament? No heu d'aixecar la mà. No dieu més. Déu fa tot. No és que Déu et dona un cop de mà i tu t'acabes d'arreglar. Des del començament fins al final és per ell, per Crist. I això et salva d'una espiritualitat que sempre es torna a mirar al malic. Estic fent prou? Estic sent prou radical? Prou compromès? El centre no és el que tu fas per Déu, sinó el que Déu ha fet per tu en Jesús. I això sí que portarà fruit d'obediència. Però recordem, tot el que tens veritablement bo, redempció, perdó, adopció, esperit, esperança, ha vingut a tu per ell, per mitjà d'ell. Ell t'ho dona. I al final, i per a ell, són totes les coses. Qui vol... No vull allargar massa. Qui vol una petita història de la Reforma en aquesta sèrie? Podeu dir que no, Vull dir, i tanco. No us atreviu, Ho saltaré. Vale, ja està. Era molt maco, però... M'expliqueu, no? Vale. 1539. Estrasburg. Allà hi ha un home que just fa poc va estar exiliat de Ginebra. El van fer fora de Ginebra. A ell i al seu company Guillem de Farel. L'han fet fora perquè era massa fanàtic i massa zelós. Pocs mesos després, perquè Ginebra ja no tenia els dos reformadors, els van arribar una carta d'un tant Sadolet, un bisbe molt culte, que li escriu a la gent de Ginebra: pobrets, heu estat equivocats, però sí a mi m'importen les mateixes coses que a vosaltres. Però per la seguretat de les vostres ànimes, torneu a l'església. A un cap d'uns mesos reenvien aquesta carta a en Joan Calví, que és el pastor aquest a Estrasburg, i li demanen si pot escriure una resposta, i Joan Calví li diu: Sadolet, carta preciosa, i estem d'acord en molts sentits, però no és sana teologia fer pensar l'home en si mateix tota l'estona, com si la seva salvació fos el propòsit més gran de l'univers, de la creació. Hem estat creats, hem nascuts per la glòria de Déu. I Calví cita aquest text de Romans 11, perquè d'ell i per a ell, i per a ell són totes les coses. La teva salvació és perquè tu siguis adorador de Déu. La teva salvació contribueix a la glòria de Déu. La creació és per la glòria de Déu. Tota la història
amb totes les coses que passen, per la glòria de Déu. La teva salvació és per la glòria de Déu. Ciutat Nova 22 és per la glòria de Déu. Tota la teva vida és per la glòria de Déu, per això que t'ha salvat. Això no és el que et faci irrellevant a tu, sinó et posa al lloc adequat, que no ets al centre, ets part del gran projecte de Déu de fer brillar la seva glòria. Si algú ara té la veueta al cor, que jo mateix tinc, que es diu, d'acord Déu, la teva glòria, i què amb la meva? La meva vida no compta? No puc tenir una mica de glòria per mi? No? I què amb la meva glòria? Hem de ser honestos, no? Aquest és el pecat en la seva essència. Això és el que va passar al jardí aquell dia. La criatura que va dir, no em conformo a ser criatura, jo vull ser com Déu. Jo vull ser la mesura, jo vull ser el punt de referència. Jo no vull reflectir la glòria de Déu, jo vull brillar per mi mateix. I l'Evangeli torna a fer una obra preciosa aquí i dura amb nosaltres, que ens diu que no som el centre, que no hi ha dos sols al nostre afirmament. Només un, que Déu diu, jo no comparteixo la glòria amb ningú, amb cap ídol i tampoc amb el nostre jo. Però fixa't, el mateix Déu que diu, la meva glòria no la dono a un altre, diu també, t'he creat per la meva glòria. T'he justificat, t'he destinat a ser glorificat amb el meu fill. Mentre que la glòria ha de ser teva, vius com un esclau. Esclau de l'aprovació dels altres, esclau del teu progrés, esclau del com quedes davant dels altres. Quan la glòria és de Déu, quan acceptes que és d'ell, per mitjà d'ell i per a ell, llavors ets alliberat. No cal demostrar res, no cal guanyar-te el lloc, ja ets estimat i acollit i destinat a la glòria de Jesucrist. Ara bé, perdoneu, dels eslògans de la Reforma, Soli Deo Glòria no era un. Ve d'un altre reformador, una mica més tard. També li diuen de vegades al 5è evangelista, Johann Sebastian Bach. Sí. Johann Sebastian Bach no era un gran compositor, sí que era un gran compositor, que estic dient aquí, quina blasfèmia. Era el més gran dels compositors. En el seu moment, però, ningú no s'adonava, com sol passar, no? Havia d'escriure cantates cada setmana i fugues i preludis i jo pots inventar coses. I molts saben que acabava escrivint a sota la seva partitura SDG, Soli Deo Glòria, però moltes partitures també tenen dues lletres a dalt. Jesu Iuba, que vol dir ajuda'm Jesús. Ajuda'm Jesús. Per després al final posar Soli Deo Glòria. No feia la seva vida com un projecte de mostrar alguna cosa i dir, mira Déu, tot això que he fet ara és per tu. Mira el que jo faig per tu. Si no s'adonava que no podia ni respirar sense Déu. Llavors al final s'escrivia Soli Deo Glòria. Per ell, per mitjà d'ell i per la seva glòria. No només aquesta partitura, sinó tota la meva vida. Així pots començar el dia així. Comences el dia escrivint JJ. I l'acabes amb SDG. Necessito Jesús. Els teus camins, ensenya-me'ls. Fes-me conèixer la teva voluntat. Encamina'm en la teva veritat, perquè al final la glòria sigui per tu. És adonar-nos amb el Salm 150 que Déu ens ha donat l'alè perquè el lluem. Cada alè, cada don que et dona i cada feblesa per lloar-lo. Això impregna cada activitat amb gran dignitat. No heu de tots anar a escriure una fuga a casa, un preludi o un toccata en D major, que és preciós. Però quan canvies bolquers, quan estàs despert a la nit amb els terrors del nen o quan amb la malaltia que estàs patint o senzillament amb l'embolic de la feina i que no saps què fer. Perdoneu que no us doni grans consells per aquests moments. 3 passos o 5 mètodes o digues, Jesús, ajuda. Ajuda'm a negar de voler gestionar això i que tu ens siguis glorificat en aquest camí on tu em portes ara mateix.
Joan Sales acabava la introducció d'Incerta Glòria afirmant: som pecadors amb una gran certa glòria. I és que la glòria és el nostre fi. El text d'avui ens diu: sí, has estat creat per la glòria, però no la teva incerta glòria, la teva glòria fràgil, sinó per la glòria eterna de Déu en Jesucrist, perquè la contemplis, la reflecteixis i en gaudeixis. La gràcia de l'Evangeli és que Déu ens fa participar en aquesta glòria per mitjà de Jesucrist. Hem vist de l'estorament, no? Primer verset. Hem respost humilment davant d'aquestes preguntes retòriques. Ningú, i jo especialment no. No sóc el teu conseller i no t'he donat res. I finalment hem rebut aquest resum de tota la realitat, aquesta cosmovisió més bíblica, no hi ha cap altra, d'ell i per mitjà d'ell i per a ell són totes les coses, a ell la glòria. Ara bé, si ets aquí i no saps ben bé on ets amb Déu, siguin el teu rerefons, dius, mira, hi ha moltes paraules aquí que no he entès, hi ha moltes coses que no entenc. El text posa davant teu no un esquema complicat o una manera ara de resoldre la vida, sinó el destí pel qual has estat creat. El propòsit de la teva vida. Et mostra amb quin propòsit Déu et va formar. Cada cèl·lula del teu cos, cada dia de la teva vida ha estat creat per reflectir la glòria de Déu. Així que deixa de banda el petit projecte personal de voler brillar sol, sigui de forma religiosa, que ets molt bona persona espiritual, o religiosa, que decidiràs qui ets, i contempla Déu. Mira Jesús, la manifestació de la riquesa de l'amor de Déu i de la seva saviesa per salvar. Mira la creu on penja per la teva vana glòria. Mira el ressuscitat perquè tinguis vida nova i mira el gloriós, ple de gràcia i de veritat. I digues-li, potser per primera vegada, com n'ets de preciós, Jesús. Confio en tu. No entenc res de la meva vida, no entenc res de la meva pròpia ment, deixa estar ja la ment de Déu. Et necessito a tu al centre de la meva existència. No hi ha ningú altre que pugui portar el pes de la meva existència d'aquesta realitat, sinó Jesús. Ningú més que alhora desenmascarar la nostra lletjor i alhora ens estima tant. Ningú que ens confronta amb la duresa de la realitat i alhora ens dona tant d'esperança. Ningú que pot portar el pes de la nostra existència, sinó el gloriós Jesús. Això és penediment i fe. És abdicar del tron. És baixar del tron. Deixar d'ocupar el lloc que no és teu i confiar que Jesús ha fet tot necessari per reconciliar-te amb Déu. I Església, això va per tots nosaltres. Penedim-nos de voler fer de l'Església un projecte personal. Un lloc on les meves preferències o les nostres, el meu gust, la meva rellevància sempre en tenen prioritat. Penedim-nos d'haver tractat l'Església com una cosa que gestionem i no com el poble que s'agenolla davant del Déu. D'aquí, per mitjà d'aquí i per aquí són totes les coses. L'Església no és nostra i existeix per un sol propòsit, que és la glòria de Déu. Com diu Habacuc 2,14, que vau estudiar fa poc, perquè la terra s'omplirà del coneixement de la glòria del Senyor com les aigües cobreixen el mar. Un dia, tota la creació estarà plena del coneixement de la glòria de Déu. Una multitud de salvats, conformats a Crist, adorant sense por ni pecat. I cada cop que l'Esperit utilitza la paraula per treure'ns del centre i fer-nos veure la bellesa de Jesús, aquest dia s'acosta una mica més. Amén.